La Conselleria de Medi Ambient ha invertit enguany 12 milions d'euros en adequar els torrents de les Balears. Una bona part de les actuacions s'ha duit a terme a zones urbanes per evitar inundacions en vista a l'època de pluja. Tot i així, encara queda molt a fer en alguns punts de la part forana. Durant anys, els veïnats de la zona de la Villeta patiren diversos problemes causats pel mal estat del torrent de Son Vida, just aferrat a casa seva. Venia l'aigua de per aquí de dins, de per davall d'això, i aquí s'aturava i feia com una espècie de lago, te diré, però d'aigua pudenta, se podria. Per hi havia 100 o 200 ranes que en la nit deia cluc, tots els veïnats estaven ja empipats. Precisament aquesta és una de les actuacions que la Conselleria ha duit a terme dins zona urbana per evitar inundacions. Bona part se centren a la zona de Palma i és tal com ha dit el conseller, que és una zona urbana en la qual trobem torrents com aquests, amb els quals ja s'està actuant tant per part de l'Ajuntament de Palma, amb un col·lector que connecta aquest torrent amb la riera, com aquí mateix amb aquesta obra que hem presenciat. Durant aquests mesos s'han realitzat treballs en més de 10 torrents de Mallorca. Està previst que s'adeqüin a més el torrent gros, el de la riera i també el de Sant Magí. A les zones rurals, els treballs de neteja depenen de la climatologia i es realitzen amb més cura. Els torrents són connectors biològics del territori molt importants i, per tant, ja volem enfocar-ho a unes actuacions a torrents que siguin molt menys, és a dir, utilitzant manco la maquinària i utilitzant més, diguem, actuacions més manuals. Gràcies a aquestes actuacions, els torrents de la zona de Manacor i Sant Llorenç s'han deixat de donar problemes. Això sí, encara queda molt a fer a diversos punts de la part forana.